serveis municipals sense tindre que fer El wifi públic de Viladecans ja supera els 1.200 usuaris en només dos mesos. Per celebrar-ho, la ciutadania estava convocada al Parc del Torrent Ballester en una gran festa. Hi va haver regals per a 8 persones inscrites. Concretament, van rebre el seu obsequi la primera persona que s'hi va apuntar, la número 500, la 1.000, la primera dona, el primer home, la persona més jove i també la més gran. Aviat començaran també les inscripcions per apuntar-se al WeHome. A través d'aquest es permetrà als ciutadans gaudir del dret del wifi a casa a un preu especial. Més endavant començarà a funcionar el WeCable o el que és el mateix, una xarxa pública de fibra òptica. Avui el que fem és la festa de posta de llarg de la nova identitat digital de Viladecans, el WeLadecans, que és tot el que és arribar a internet a la ciutat d'una manera molt completa. Wifi, wifi lliure als parcs, wifi a domicili, internet de banda ampla, 100 megas a domicili, les pissarres digitals a les escoles. Hem de fer una aposta perquè Viladecans no sigui una perifèria urbana, no sigui una perifèria digital. I, per tant, l'Ajuntament en aquest sentit ha fet aquest esforç. Penso que en aquests moments difícils és quan s'han d'invertir en futur i espero que això signifiqui un increment de la qualitat de vida a la ciutat. Durant la festa hi va haver sorpreses. La que va aixecar més expectació, però, va ser la primera dance mob del Baix Llobregat. Es tracta d'una coreografia de grup espontània que va deixar bocabadats aquells que es trobaven a la plaça. Aquest dance mob, perquè és un dance mob perquè som una multitud de gent ballant, no hi ha més sentit que aquest, ens hem convocat tots arrel de les xarxes socials, jo obro una convocatòria via mail o via Facebook, la gent s'ho va dient uns als altres, i els que poden, volen, els hi ve de gust i tenen ganes, venen aquí, fem un parell d'assajos previs, si dona temps, i en el moment clau, sona la música a la plaça o en el lloc on ho fem, i ens posem a ballar. 5 minuts, 4, el que dura la coreografia, i desapareixem. És això, és instantani, espontani i en plan sorpresa. En el Facebook van veure vídeos i van dir, nosaltres també ho hem de fer, això. I quan ens vam enterar de la data i tot això on era, i vam dir, doncs ens apuntem, i vam ballar. Els fins ara 1.200 usuaris es poden connectar gratuïtament i sense cables a 5 equipaments i 3 parts de la ciutat. El wifi dona cobertura a la Biblioteca Municipal, el Centre de Recursos per a Joves de Can Xic, a Can Batllori, al Casal del Barrosa, l'Auditori Pablo Picasso i els parcs de la Marina, de la Torre Roja i del Torrent Ballester. Tots aquells que vulguin donar-se d'alta poden fer-ho a través del web www.wiladecans.cat.